Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. El cor immaculat de Maria. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. Els pares de Jesús anaven cada any a Jerusalem amb motiu de la festa de Pasqua. Quan ell tenia 12 anys, hi van pujar a celebrar la festa tal com era costum. Acabats els dies de la celebració, quan se'n tornaven, el noi es quedà a Jerusalem sense que els seus pares se n'adonessin. Pensant que era a la caravana, van fer una jornada de camí abans de començar a buscar-lo entre els parents i coneguts. Com que no el trobaven, van tornar a Jerusalem a buscar-lo. Al cap de 3 dies, el van trobar al temple, assegut entre els mestres de la llei, escoltant-los i fent-los preguntes. Tots els qui el sentien es meravellaven de la seva intel·ligència i de les seves respostes. En veure'l allà, els seus pares van quedar sorpresos i la seva mare li digué: «Fill meu, per què t'has portat així amb nosaltres? El teu pare i jo et buscàvem amb ànsia». Ell els respongué: «Per què em buscàveu? No sabíeu que jo havia d'estar a casa del meu pare?» Però ells no comprengueren aquesta resposta. Després, baixà amb ells a Natzaret i els era obedient. La seva mare conservava tot això en el seu cor. Jesús es feia gran, avançava en enteniment i tenia el favor de Déu i dels homes. Comentari per mossèn Jordi Pasqual i Vancells. Salt, Girona. La seva mare conservava tot això en el seu cor. Avui celebrem la memòria del cor immaculat de Maria. Un cor sense taca, ple de Déu, obert totalment a escoltar-lo i a obeir-lo. El cor, en el llenguatge de la Bíblia, es refereix al nucli més profund de la persona, d'on brollen tots els pensaments, paraules i obres. Què brolla del cor de Maria? Fe, obediència, tendresa, disponibilitat, esperit de servei, fortalesa, humilitat, senzillesa, agraïment i tot un reguitzell inacabable de virtuts. Per què? La resposta la trobem en les paraules de Jesús: «On està el teu tresor, i tindràs el teu cor». El tresor de Maria és el seu fill, i en ell hi té posat tot el seu cor. Els pensaments, paraules i obres de Maria tenen com a origen i com a fi contemplar i agradar al Senyor. L'Evangeli d'avui ens dona una bona mostra. Després de narrar-nos l'escena del nen Jesús perdut i trobat al temple, ens diu: la seva mare conservava tot això en el seu cor. Sant Gregori de Nissa comenta: Déu es deixa contemplar pels qui tenen el cor purificat. Què guarda Maria en el seu cor? Des de l'encarnació fins a l'ascensió de Jesús al cel, passant per les hores amargues del Calvari, són tants i tants records meditats i aprofundits. L'alegria de la visita de l'àngel Gabriel manifestant-li el desig de Déu per ella, el primer petó i la primera abraçada a Jesús acabat de néixer, els primers passos del seu fill a la terra, el veure com anava creixent en saviesa i en gràcia, la seva complicitat en les noces de Canà, les ensenyances de Jesús en la seva predicació, el dolor salvador de la creu, l'esperança en el triomf de la resurrecció, etc. Demanem-li a Déu de tenir el goig d'estimar-lo cada dia més perfectament, amb tot el cor, com a bons fills de la Verge Maria.